Hola, em dic Pius Alibec, he escrit aquesta novel·la que es diu El dol del Quetzal, en la que, a través dels seus protagonistes, intento descriure o donar llum a un conflicte que és entre el compromís heretat, com pot ser la pertinença o la religió, i tots aquells compromisos que la persona, al llarg de la seva evolució vital, pot anar descobrint i podria ser una alternativa molt més vàlida a aquests compromisos hereditaris, no? Que condicionen la vida de moltes persones.